Van immigrar la meva àvia i el meu avi, que es diuen Maria i Càndido. Van immigrar perquè la meva àvia es va casar amb el meu avi a Ciutat Real i el meu avi va venir aquí perquè no trobava feina allà. Un amic de la llagosta li va recomanar una feina aquí i van venir els dos, el meu avi i la meva àvia. El motiu pel qual van venir era laboral. Es van adaptar molt bé, però li van costar una miqueta aprendre el català. Algunes de les coses que la van sorprendre va ser que tots parlaven català. També li van agradar molt l'ambient que hi havia. Van tenir molta sort perquè els seus veïns la van ajudar molt. El meu avi va haver de treballar en dues feines perquè havia de pagar el pis i a més la meva àvia s'havia quedat embarassada. Ara viuen a una casa i ja saben una miqueta de català.